ara? Crec que educació física. Però jo no puc, o sigui que vaig cap allà. Ah, val, adéu. Adéu. Hola. Adéu. Per favor, senyor Bruno, entri a consulta. Et deixo que entro en pacient. Hola, bon dia. Mira, jo sóc molt guapo i estic molt bé de salut i m'agradaria ser més lleig. Bueno, el que jo li recomano com a doctor seria que no es mogués de casa, que no fes res d'esport, sinó que s'estigués tot el dia al sofà sentat veient la tele o fent el vago i que mengés tot el menjar basura que pogués. Així aconseguirà la forma física grassa que vol. D'acord. Moltíssimes gràcies, doctor. Quina por, no? Això no ho hauria de veure el nostre fill. Ja. Quina sèrie més infantil. Mama, no m'agrada el gelat. Fins que no t'acabis el gelat no et podràs menjar el bròcoli. Vale. Mama, ja estic. Bien. Martina, t'he dit que no pots fer els deures fins que no guanyis 5 partides a la Play. Vale, tio. Ja s'ha acabat, Martina? Sí. Sí, ja pots fer els deures. Gràcies. Mama, papa, que me'n vaig a una festa. Fins després. Val, d'acord. Que t'ho passis bé. No tornis molt d'hora i no t'acostis a la biblioteca, sisplau. Adéu. Felip, Són les 10 de la nit. Què fas tant d'hora a casa? on has estat? Olores a llibre. He estat a la biblioteca, papa. He estat a la biblioteca, mama. Perdó. Castiga't un mes.